Vols saber la millor manera perquè aquesta anyada sigui excel·lent? Doncs vine a veure amb nosaltres, amb baremasolidaria.cat. Veuràs que el vi no només pot tindre bon gust, sinó que també podem ajudar a tallar amb l'exclusió social, sobretot en projectes tan interessants com Mas Albornà o Astrid 21. Així que us esperem per brindar.